Té la paraula el senyor Carlos Macías. Ara ja fa més de sis anys que la ciutadania vam començar a organitzar-nos per fer front a una llei injusta i anòmala a Europa. Ens vam començar a organitzar quan ningú ens escoltava, quan el discurs dominant era el que havia més tirat més el braç que la màniga i vam començar a denunciar que patim una legislació criminal que protegeix a les entitats financeres, que sobreprotegeix a les entitats financeres i deixa caure tot el pes, tota la responsabilitat sobre la part més dèbil, sobre les famílies. A través de l'Aliança contra la Pobresa Energètica també hem començat a organitzar-nos i a lluitar contra la justícia que comentàvem abans i aturar els talls d'aigua, de llum i de gas. Durant tots aquests anys, mentre els diferents governs han estat incapaços de solucionar la problemàtica, les veïnes i els veïns ens hem hagut d'organitzar per aturar la vulneració de drets. Ens hem hagut d'organitzar atu per aturar aquesta vulneració perquè els governs estaven segrestats pel poder financer i no feien lleis que anessin a respondre als interessos i a la necessitat de la població. Juntes hem superat la vergonya, hem superat l'angoixa, hem superat la, la indefensió, el sentiment de culpa i la por. Juntes hem assenyalat els responsables d'aquesta estafa hipotecària, les entitats financeres i els diferents governs. I el més important, juntes hem transformat l'imaginari col·lectiu. Hem visibilitzat una problemàtica col·lectiva i estructural que es pretenia mantenir en l'esfera privada. Però no només això, sinó que juntes ens hem vist obligades a autotutelar els nostres drets. Hem aturat desnonaments, hem rellotjat a les famílies a través de l'obra social, hem arrencat solucions a les entitats financeres, i ens hem hagut d'organitzar per aturar talls d'aigua, de llum i de gas. Hem practicat durant aquests sis anys la desobediència civil no violenta i fent-ho hem guanyat la complicitat i el recolzament de pràcticament tota la societat. Des del principi també hem anat per davant dels diferents governs i administracions. Hem fet propostes, propostes legislatives per abordar l'emergència habitacional. Ho hem fet a nivell municipal per mobilitzar els pisos buits. Ho hem fet a nivell estatal, però la majoria absoluta del Partit Popular de Mariano Rajoy ho va impedir. Hem posat a l'agenda política i mediàtica la problemàtica de l'habitatge, però els diferents governs han respost amb mesures de cara a la galeria, mesures que no anaven a abordar l'emergència en la seva totalitat. Esgotada la via estatal, amb un govern de l'Estat incapaç de donar resposta a la seva ciutadania, només ens quedava provar si el Parlament de Catalunya era capaç de donar resposta a la ciutadania. Entrem en un moment decisiu per la ILP, les parlamentàries de Catalunya, del Parlament de Catalunya tenen l'oportunitat de demostrar de, quina, de quin costat estan, si estan del costat del poder econòmic i dels que estan violant permanentment els drets humans o si estan del costat de la ciutadania, de les que estem cada dia garantint els nostres drets. La ciutada... Si ens preguntem per què la ILP s'ha convertit en un clam social, està clar, la ciutadania coneixem i patim la situació de l'emergència. Ara ja ningú entén gent sense cases i cases sense gent no només ve aquesta ILP recolzada per 143.000 signatures, sinó que té un suport social molt ampli, que va des d'Òmnium, l'ANC, la taula del tercer sector, els sindicats, el bomber, els bombers i un llarg, etc. Però no només això, sinó que els jutges, els ajuntaments, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el Tribunal de Drets Humans de la Unió Europea, estan exigint canvis profuns. Estem fartes. I de què estem fartes? Estem fartes que sempre guanyen i perden els mateixos fartes dels rescats milionaris a les entitats financeres sense cap tipus de contrapartida social. Volem un rescat ciutadà i no un rescat bancari. Què hi ha darrere de totes aquestes grans xifres que hem dit, de ser el país que lidera el rànquing en desnonaments, de més habitatge buit, doncs darrere de totes aquestes xifres, de tots aquests números, n'hi ha nens i nenes, n'hi ha adults, n'hi ha ancians, els quals vostès han abandonat sense donar una resposta hi ha vides en joc. Des que la ILP va entrar al Parlament de Catalunya fa 42 dies, s'han produït a casa nostra 1.800 desnonaments i s'han produït més de 18.000 talls de subministraments. És una sagnia que hem d'aturar ja. Avui mateix, mentre nosaltres estem aquí fent, eh, parlant, hi ha companyes que estan a, portes, a les portes de llars aturant desnonaments. I què esperem de, de vostès, dels diputats i les diputades? Esperem un Parlament que ha d'estar de a l'alçada d'aquesta oportunitat històrica. Una oportunitat històrica presentar les bases d'una Catalunya que lideri la conquesta de drets i no l'empobriment de la ciutadania. Està en joc la mateixa credibilitat de les institucions i dels seus representants. Per què ens serveix un Parlament si el dia a dia de les persones està sotmès a la misèria i als desnonaments? Si aquesta ILP no prospera haurem esgotat totes les vies institucionals que teníem. No és l'hora dels retrets entre els partits, ara és l'hora de les persones i és l'hora de l'esperança. Els demanem que es posin en la pell dels que estan patint els desnonaments, els talls de subministrament, la condemna a un deute impagable. No poden esperar més. I si es pregunten si podem permetre'ns el luxe de retallar algun, del, algun dels punts de la ILP, la resposta és no, un no contundent, perquè és una ILP amb mesures de mínims, és un plan de xoc per abordar l'emergència habitacional que estem vivint. Aprovar la ILP amb el seu contingut íntegre és irrenunciable, perquè els nostres drets són irrenunciables i lluitarem fins l'últim moment per conquerir-los. La responsabilitat de tots els grups de, del Parlament és fer un procés ex, exemplar d'esmenes que respecti la integritat de la ILP i que permeti un acord majoritari per aprovar-la. Avui volem compartir en aquesta tribuna de forma pública que sembla que al Parlament de Catalunya estem a prop d'arribar a aquest consens en un text que abordi totes les mesures que, que plantegem, amb el suport de Convergència i Unió, d'Esquerra Republicana, del Partit Socialista, d'Iniciativa EUIA, de CUP i de Ciutadans. Animem els grups que estan disposats a votar pel sí a no fer passos enrere i a fer avui aquí públic aquest compromís. En aquests últims anys, les ciutadanes hem après que podem transformar la realitat. Ara no ens podem permetre un nou pas en fals. Les persones castigades per la crisi es mereixen una bona notícia, la ciutadania es mereix un Parlament que estigui a l'alçada i aprovi una ILP íntegra d'aquí a dues setmanes. Tenim l'oportunitat única d'acabar amb la resignació i la frustració. Tenim l'oportunitat única d'aturar el patiment i la vulneració de drets. I tenim una oportunitat única de dignificar la vida de les ciutadanes. I tenim el deure de fer la realitat. Moltes gràcies.